Hola, què tal? Jo sóc Carmen Palau, tinc 30 anys i sóc de Benicarló. He estudiat a l'Institut del Teatre, itinerari textual, és a dir, que encara que em sentiu amb aquest accent septentrional de Castelló del Nord, només cal que em digueu el nom d'un poble, ja siga de la província de València com de la província d'Alacant, que ho traiem ràpid. Així com un ball, la dansa que vulgueu, cançons, jo vull que balles un sirtaki mentre cantes a l'Onina Simone o Amy Winehouse o Shakira. Canviem de secció, he treballat els últims anys a la companyia Escures Plats, a Vila-real, i la meva última feina ha estat al Teatre Nacional de Catalunya, una versió de l'obra Desig de Josep Maria Benet i Jornet, dirigida per Jad Manyang. I després d'això només em queda dir-vos el meu número de telèfon, que és 678 10 60 65, i el meu correu electrònic carmen20palau@gmail.com. Gràcies. Fins aviat, espero. Ciao.